Passem al bloc informatiu. A continuació té la paraula una periodista, la Júlia Bacardit. I perdona, que un títol era. Ja el diré jo. El dic jo. Ostres, tu. Mira, aquí el tenia memoritzat, eh? La veritat no està anunciada, és del que parlarà aquesta periodista. Endavant, Júlia. La veritat no està anunciada. Com que no se m'acudia cap títol més pretensiós, vaig agafar aquest títol i ara em veig obligada a dir-vos alguna cosa que tingui a veure amb la cultura, amb la tecnologia, que sigui veritat i que a més ho digui jo. Lamentablement, jo no puc anunciar res, perquè això d'anunciar és una cosa molt divina o molt del màrqueting. Jo només puc dir-vos de manera desendreçada que la tecnologia és aquí per quedar-se i que jo encara no disposo de cap aplicació per guardar totes les contrasenyes per totes les xarxes socials que faig servir. I el meu dubte és per què vull guardar les meves contrasenyes si Google ja sap totes les meves contrasenyes. Si no tenim ni idea de com fer servir la tecnologia, jutgeu per vosaltres mateixos si tenim o no punyetera idea de com fer que el món sigui més just del que ha estat fins ara, malgrat els GAFA, amb Google, Amazon, Facebook, Microsoft i els drons teledirigits. I això que la tecnologia i la cultura formen part de nosaltres, van de bracet des que es va inventar el foc. Potser fins i tot abans, però el foc ho explica bé, perquè el foc serveix per cuinar el menjar, que és una cosa molt pràctica. I al voltant del foc sempre s'hi expliquen històries, que és una cosa molt, molt, molt impràctica, que és el que justifica totes les cultures del món. I si saltem del paleolític al neolític, conrear és cultura i és tecnologia. Cultura ve de cultivar, de fer néixer, de fer créixer alguna cosa a partir d'una terra que ja era fèrtil. Si hagués de definir la tecnologia, diria que la tecnologia en un sentit ampli és el que fem servir sempre i que sempre hem fet servir per facilitar-nos la vida. És pràctica, és útil, sempre ho ha estat. De vegades és assassina o ens depassa o ens porta conseqüències traumàtiques inesperades. Però el seu motor d'existir sempre és que sigui còmode, que funcioni, que vagi més cap enllà. Jo recordo la primera vegada que em vaig sentir alienada i traumatitzada per la tecnologia. Va ser la primera vegada que va arribar la TDT a casa. No? Jo, la tele era un objecte còmode i pràctic que jo obria i alguna cosa sortia i de cop no podia, no ho sabia. La relació ha canviat per sempre. No? Aquesta alienació amb la tecnologia, que és una cosa que ve de nosaltres però que de cop es trenca i notes això. Per què? Per què passa això? On vull anar? On vull anar a parar? Doncs molt lluny, i no sé si hi arribaré perquè tinc massa pressa. Un dels problemes que crec que tenim amb la tecnologia és que comencem a engreixar-la abans d'entendre-la. Molt abans d'entendre i molt abans d'entendre les possibles conseqüències globals que tindrà. Quan internet es va popularitzar, no en teníem res perquè a internet tot semblava gratis. Les ciutats canvien més ràpid que el cor dels homes, deia Baudelaire fa més d'un segle, i ara sabem que, 1, al món no només hi ha homes, 2, la ciutat que era París, tot allò que va colpitant a Baudelaire, no s'assembla una miqueta a totes aquestes big data que ens dominen i que no tenim nosaltres, que estan recollides per les grans plataformes GAFAM, que són tan poderoses que el mateix Donald Trump s'hi baralla. Però aquesta és una altra història perquè Donald Trump s'hi baralla per la dreta. Ara que estic a l'atur i que per fi treballo sense les interferències empipadores de cap amo i que l'únic inconvenient és que costa cobrar, sovint rebo correus que em recomanen cursos per aturats. L'últim curs que he rebut és sobre neuromarketing. La mateixa paraula ja genera com una mena de malestar distòpic, més distòpic que les meves mans tremolant aquí mentre recito això. I és que el progrés tecnològic té coses molt bones, però fa dècades també va fer possible l'Holocaust i ara ha fet possible el neuromarketing. Però rebobinem. Internet té coses bones. La idea que internet, exponent màxim actual de la tecnologia, és una xarxa i que gràcies a la seva manera horitzontal de funcionar pot promoure la solidaritat, és encertada. Ens podem preguntar quin tipus de solidaritat hi ha darrere d'un hashtag o d'un m'agrada o d'un retuit retuitejat centenars de vegades. La solidaritat virtual és light, sense sucre. I tot i així, segurament serveix d'alguna cosa. Millor solidaritat light que indiferència absoluta, millor transparència que opacitat. Les primaveres àrabs van encendre Twitter. Els resultats d'aquella revolució van ser insuficients i en alguns casos nacionals fins i tot contraproduents. Però la flama de l'horitzontalitat, aquesta idea de que alguna cosa es podia escampar així entre gent desconnectada que es parlen amb els uns als altres, va créixer. Es va fer possible, perquè internet és la gran xarxa. I una xarxa no és vertical com una muntanya o com una jerarquia. Una xarxa és horitzontal per definició. Fins i tot la xarxa de pescar és horitzontal. I si ara us vinc a parlar de xarxes de pescar és perquè veieu que la cultura i la tecnologia són causa i conseqüència l'una de l'altra.
perquè la cultura és molt més que els llibres i la programació del Teatre Nacional o de la Beckett. La cultura són maneres de viure, la cultura dona nom a la tecnologia. A més de gratuït, d'entrada a internet o la pàgina del servidor de Google, que és el que era internet per nosaltres quan va néixer internet, semblava neutral, inodor, incolor, innocu, horitzontal i internacional. Amb el temps hem sabut que depèn de l'IP que tinguis, la teva pàgina web tindrà unes limitacions o en tindrà unes altres. Ara ja sabem que internet, la mercaderia, són les nostres dades recopilades per unes poques grans plataformes que distribueixen la informació a altres grans corporacions que tossudament interessades volen seguir venent-nos serveis i productes que, de fet, no acabem de necessitar. El progrés ha portat els drons teledirigits, que són tan higiènics que permeten fer matances sense ferir ni un soldat nord-americà, que després els soldats mutilats costen calés i al carrer ningú li fa gràcia veure'ls. No, ara, en sèrio. Al final no volem viure sense la màquina de por, ni sense el foc, ni sense els conreus. Una de les coses que la cultura ha de fer és pensar de quina manera podem fer servir la tecnologia en general i el Big Data per resoldre problemes que afecten la majoria. El Big Data només està al servei de les corporacions tecnològiques que obtenen les dades i de qui pot pagar aquestes dades. El Big Data ha de deixar d'estar al servei del màrqueting, perquè, desenganyeu-vos, el màrqueting és el mal, és la mentida anunciada. Davant de les conseqüències, l'únic que pot fer la cultura és emprenyar, fer una creuada contra el màrqueting, perquè, tot i que ningú té la veritat, podem dir que el màrqueting té la gran mentida. S'anuncia, insisteix que hem de vendre diferents coses a diferents perfils de persones de manera constant. Confon l'atenció al client amb l'amor, la confiança comercial amb l'amor, els clics amb la cultura. La cultura, des dels llibres que un escriu fins la vida que una porta, és la lluita petita però intermitent contra l'estratègia de vendes de les corporacions. I avui resulta que les majors corporacions són del sector tecnològic. És un sector que podria portar-nos major llibertat i justícia, però que pertany a uns pocs. Somos todos tan listos, tenemos tantos talentos, que se antoja muy raro tener una vida poco realizada. Así somos mediocres, poco más gilipollas. Quizás si nos unimos en la inercia haya alguna esperanza. Y así repartamos riquezas, así se acaben las guerras, y así las distancias sean cortas y la sopa se sirva espesa. Quizás acontezca alguna vez la sociedad de la estupidez, quizás me dé cuenta alguna vez que le he contado al revés.